València, 1957. Una ciutat tranquil·la en creixement, amb el riu Túria travessant el seu cor, un riu que donava vida i frescor, però també una amenaça constant. Ningú esperava, però, que el setembre d'aquell any, les tranquil·les aigües del Túria es convertirien en un torrent imparable. La vesprada del 13 d'octubre, després de dies de pluges intenses, el cel sobre València va esclatar en una tempesta sense precedents. La pluja va ser incessant, els camps i les muntanyes al voltant de la ciutat ja no podien retenir més aigua, i el Túria va començar a créixer ràpidament. A primeres hores del 14 d'octubre, l'aigua va desbordar el llit del riu Túria, arrasant amb tot el seu pas. L'aigua es va estendre veloçment pels carrers i les places, arrossegant cotxes, mobles i tot el que trobava. Milers de llars van quedar anegades i en qüestió d'hores, València semblava un mar enmig d'un malson. La riuada no només va destruir edificis i carrers, també va trencar vides. A la ciutat i en els pobles propers, centenars de persones van quedar atrapades i moltes van perdre la vida. Les escenes de desolació amb famílies perdent-ho tot, homes i dones intentant rescatar els seus éssers estimats, són recordades amb dolor i tristesa. Qui va viure aquell dia parla de la por, de la confusió, de la impotència davant una naturalesa desfermada. Molts, en veure el nivell de l'aigua pujar i la seua força arrasadora, només van poder buscar un lloc segur i resar. La resposta de la comunitat va ser extraordinària. Veïns, voluntaris i cossos de seguretat van unir esforços per rescatar els qui estaven atrapats i oferir ajuda als afectats. València va ser testimoni d'un esperit de solidaritat enmig de la tragèdia. Després del desastre, la ciutat va quedar en runes. Les pèrdues materials van ser incalculables i les ferides emocionals profundes. Però València no es va deixar vèncer. Les autoritats i els habitants van entendre que el riu Túria, encara que era l'ànima de la ciutat, també podia ser la seua major amenaça. A partir de la riuada de 1957, es va prendre una decisió històrica: desviar el curs del riu per evitar futures tragèdies. Així va néixer el Pla Sud, una obra colossal que canviaria la geografia de València per sempre, donant lloc al nou llit del Túria i, anys més tard, el Jardí del Túria, un dels parcs urbans més grans d'Europa. Ui, l'antic llit del riu Túria és un símbol de resiliència, un espai verd que recorda tant la tragèdia com la capacitat de la ciutat per renaixer de les seues pròpies aigües. La riuada de 1957 mai s'esborrarà de la memòria valenciana, però també representa la força d'una ciutat que es va alçar i que va trobar en la seva pròpia història una oportunitat per construir un futur més segur i vell. La riuada de 1957, una tragèdia que va canviar València per sempre, i una història de superació que mai no ha de ser oblidada.